Benvinguts a aquest inici de la Festa Major de Riudarenes. Disculpeu-me si se'm veu una miqueta enfadat, però no puc evitar-ho, no? Em sento una miqueta com un nen petit que li treuen un caramel. Ens feia moltíssima il·lusió, a mi la Festa Major és una cosa que m'encanta i poder donar inici em fa realment feliç. A vegades soc com un nen petit quan comença la Festa Major i aquesta pluja ja sé que ho hauria d'entendre, però costa, no? Dius, ostres, hem estat treballant moltíssim aquests dies, sobretot pels companys i companyes regidors i regidores i gent que col·labora a la festa que han adornat a la plaça, volien fer-ho allà i no ha estat possible. Bé, ens en sortirem igualment, farem una gran festa major segur i ho tirarem endavant, que la pluja també ha de ser optimista i la pluja ens convé molt. Vull donar la benvinguda a tothom, als exalcaldes que ens acompanyen, regidors, regidores del municipi, algun membre d'ajuntaments de municipis veïns que també ens acompanyen, a tots molt benvinguts. I evidentment a tots els veïns i veïnes riudarencs i riudarenques que estem d'enhorabona per poder encetar una edició més de la nostra festa major. A continuació tindrem el pregó, que ens el fa l'Enric Figueres, que com bé sabeu és una persona de Riudarenes de tota la vida, que malgrat ara no viu en el municipi, jo crec que ens permet que el considerem un veí més. De fet, ell és professor, científic, divulgador científic, perquè participa en programes de ràdio on col·labora i fa les seves explicacions en el seu àmbit i a més una persona molt implicada sempre en les entitats i en els actes culturals del municipi i encara ara, recentment jo recordo que gràcies a ell hem pogut tindre escriptors notables que han vingut al municipi a presentar el seu llibre. Recordo que va vindre en Matthews 3, que va fer la presentació del llibre i l'Enric ens va fer la presentació de l'acte a la sala de plens. I després també hem tingut altres escriptors com en Joan Lluís Lluís, que també va fer la presentació del seu llibre a la biblioteca, i l'Enric, que va col·laborar també en l'acte. I bé, que és un plaer que hagi acceptat fer el pregó i serà un plaer escoltar-lo. Després tindrem l'acte de l'Hereu i la Pubilla, que ens el presentarà la Mireia, i que jo crec que aquest any serà fàcil perquè em sembla que no s'haurà ni de votar. I després tindrem el So de l'Havana, que són un grup de habaneres que han estat al nostre municipi en altres ocasions, que ho han fet molt bé i per això els hem tornat a convidar. I després ja farem una copa de cava, tots plegats, hi ha uns bunyols, em sembla, i així ens prepararem pels que tinguin ganes de més gresca continuar el ball amb els guassa, que em sembla que també haurem de traslladar-ho aquí perquè la pluja en possibilitat fer-ho allà fora. Molt bé, dit això, us vull explicar que aquesta és una festa major. A ningú se li escapa que l'any que ve és any electoral, que hi ha eleccions municipals i que a vegades la gent comenta que aquest any és la festa major que hi ha abans de les eleccions, l'última que fareu una festassa, no sé què, com la sensació que hem de fer tot això. Doncs és cert, jo crec que fem una molt bona festa major, una senyora festa major, però en cap cas amb una malversació, perquè també hem de tindre en compte el context que ens trobem. Sortim d'una pandèmia que ens ha ensenyat que som persones que necessitem divertir-nos i que necessitem fer vida social, perquè si no ja hem vist que acabem sortint als balcons a cantar i a fer el ximple, o si no ens gravem vídeos i els pengem. Per tant, hem de fer una festa major, hem de fer una festa major ben feta, amb alegria, però al mateix temps no podem perdre de vista el context que ens espera, que tenim unes pujades d'energia, sobretot en el que és l'electricitat i en el gas, que tots sabeu que per a les famílies a vegades serà difícil d'assumir aquestes despeses. Jo ara no vull atabalar aquí la gent amb dades, però també s'ha de tindre en compte, per exemple, a nivell d'Ajuntament, que això té una repercussió molt gran. Per posar un exemple, 150.000 euros paguem de llum d'enllumenat públic a l'any, la previsió és que en pagarem 250.000 o 300.000. Per tant, són molts diners que no sabem d'on sortiran i d'això. Per això el que em vinc a referir és que aquesta festa major s'ha buscat un equilibri de dir sí, hem de seguir mantenint la festa, però tampoc no podem desvincular-nos del context en què vivim. I en aquest sentit vull ressaltar la feina que ha fet moltíssima gent perquè aquesta festa major al final serà una bona festa major gràcies a que molta gent s'ha remengat i farà possible tindre molts actes i que hi ha molts voluntaris que col·laboren, i voldria començar donant les gràcies sobretot a la regidoria de festes amb en Pau Sancho al capdavant, que aquests dies han treballat molt intensament per poder organitzar actes, buscar els millors actes, també encabir-hi els actes que fan les entitats i les associacions, i aquí
també donar les gràcies a les associacions, als voluntaris que aquests dies faran possible tots els actes que ens trobarem arreu del municipi. Destaco els amics de l'Amboira, tot el Bar Boira, que són els que organitzen el ball després, a la festa. Jo considero un capital humà que tenim en aquest municipi, de gent que entre tots organitzem la festa i fa que a Riudarenes ens sentim, la festa major, ens sentim riudarenes com una família. I bé, també vull donar les gràcies al personal de l'Ajuntament, evidentment la brigada, que aquests dies es fa un tip de traginar cadires i escenaris amunt i avall i de muntar coses perquè ho tinguem tot disponible, i encara amb el temps que fa que se'ns complica tot més, estan fent un esforç molt gran, i a tots ells, a tothom que fa possible aquesta festa, moltes gràcies. Bé, no m'allargaré gaire més perquè jo no soc el pregoner, la pregonera és l'Enric. Només deixeu-me dir dues coses, sisplau, perquè després de la festa major passarà, tenim festa fins dilluns, el temps passa molt de pressa, i tenim dos grans reptes com a municipi. Un, bé, és que engeguem un projecte de millora de molts carrers del poble i ara ja hem començat el procés d'adjudicació perquè reformarem tot el carrer Major. El carrer Major serà el primer d'un cicle de carrers que seguiran arreglant amb els anys, amb un projecte que tenim fet, amb un període de llarg temps, però ja hem començat el procés d'adjudicació de l'obra, vull dir, així que hi hagi una empresa que guanyi el concurs, segurament abans de final d'any ja començarà i Riudarenes tindrà el seu primer carrer peatonal en el centre del poble, perquè serà un carrer exclusivament per vianants. I l'altre gran projecte, l'altre gran repte que teniu, com bé sabeu, és el canvi substancial que fem amb la recollida de les deixalles. Passarà la festa major, un dia estarem de ressaca, sortirem a tirar les deixalles i veurem que no hi ha contenidors al carrer. Després ens adonarem que la recollida es fa porta a porta, de matinada, i ens haurem d'adaptar tots, a treure el cubell cada dia i posar les deixalles a fora. Estic segur que ho farem molt bé, sortiran problemes, segur, sempre. Hi ha coses que s'hauran d'anar ajustant, hi ha coses que ja estem treballant, al municipi és més fàcil, però tenim unes circumstàncies de disseminats, com a urbanitzacions o l'Esparra, que haurem d'anar, i sobretot les masies, haurem d'anar buscant la millor manera de fer-ho. Però estic segur que ho farem i que ho farem molt bé, perquè a més és el que ens toca fer. Bé, tot això ja ens arribarà, només volia puntualitzar-ho, i ara el que ens toca és gaudir d'aquesta festa, i em queda dir que, com bé sabeu, en el programa de la festa major vam fer un concurs amb els nens i nenes del municipi que fan el seu dibuix, i sempre hi ha una persona que guanya i el premi és publicar-lo, i també li fem un reconeixement públic aquí. Per tant, m'agradaria molt que pugés la Nora un moment, sisplau, com a guanyadora del concurs de dibuix. Nora, bona nit. Moltes felicitats. Una pregunta només. Et vols dedicar a això del dibuix o només és una cosa que t'ha anat bé aquesta vegada i has guanyat? M'agrada dibuixar i... m'agrada. Tu passes bé dibuixant, no? Sí. Doncs molt bé, segur que tindràs molts d'èxit. Moltes gràcies i felicitats. Molt bé. Demano a l'Enric que pugi, sisplau, un fort aplaudiment amb ell, i també deixeu-me dir una cosa. Visca la festa major de Riudarenes! Bon vespre. Primer de tot, agrair que m'hagin convidat aquí a fer el pregó. Estic cridant massa? És que hi ha micro i normalment no en tinc i tinc tendència a cridar. Soc professor. Bon vespre, benvinguts al pregó. Estic molt orgullós d'estar aquí, estic molt content que m'hagin trucat i m'hagin dit si vull fer el pregó. Vaig dir que sí i després vaig quedar pensant, i què diràs? I per què t'han trucat? Evidentment, vaig pensar que una persona que fa el pregó aquí encaixa en tres tipus de persona. Una és del poble, dos és famosa o reconeguda, i tres, si et toca la loteria, és del poble i famosa. Jo soc de la primera categoria, soc només del poble. Em sap greu, aquest any no ens ha tocat la loteria.
Estic aquí per donar les gràcies del que el poble m'ha ofert. Jo em dedico a ensenyar gent, però qui em va ensenyar a mi? A mi em va ensenyar sobretot la família i els amics, és aquí on aprens més, l'escola, però també el poble. El poble té un entramat d'associacions, d'activitats i de gent que està treballant en diferents projectes i és on tu aprens. Vull començar dient que vaig aprendre dels Amics d'Argimon. El meu pare formava part dels Amics d'Argimon i quan era petit em duia a dalt al santuari amb ell. Molt important perquè vaig conèixer una gent que sense cobrar ni un cèntim, de manera altruista, pujava els caps de setmana a dalt d'Argimon per arreglar el patrimoni que tenim que estava en runes. Des d'arreglar la carretera fins a arreglar l'ermita romànica, el castell, fer unes dependències noves amb un mirador espectacular que es pot veure tota la plana de la Selva i tot de manera altruista, sense cobrar. Per mi és un gran aprenentatge. He de dir aquí que una de les ànimes d'aquest projecte era en Ramon Sardeny. Avui toca recordar-lo perquè per molts va ser un mestre. Jo vaig estar amb en Ramon moltes vegades allà a Argimon, era incansable, feia tot molt bé. En Ramon no només va estar a Argimon, és la memòria històrica del poble, amb les seves fotografies, amb les seves gravacions, amb tot el que anava guardant. No tinc memòria de veure en Ramon a dintre l'escola, però en Ramon ha sigut un dels meus mestres. Jo ho volia recordar. Estava dient que vaig aprendre molt de la gent dels Amics d'Argimon. En allà hi feien l'aplec d'Argimon. També baixaven i feien el roser de l'Esparra. Alguns d'ells també van baixar i van arreglar l'ermita de Montcorb. I jo vaig començar a estimar-me el poble i a estimar-me la seva història i a estimar-me el seu patrimoni, gràcies a ells. I pensava, i per què no arreglem també la torre de les Bruixes, de l'Esparra? Per què no arreglem també les torres de comunicació de Puigpardines? I també, ja que van anar a l'ermita de Montcorb, per què no li donem importància al pont que travessa el Vilarràs? És un pont Eiffel. Molta gent el coneix com un pont de ferro, però és un pont Eiffel. I jo n'estic orgullós. Per què? Perquè hi ha la Torre Eiffel, tothom la coneix, és molt famosa, alta, esvelta, bonica, tothom la coneix, tothom hi va, tothom es fa fotografies. Gasta més energia que el poble de Riudarenes junt. I de què serveix? De res. Nosaltres tenim un pont Eiffel, de què serveix? Per travessar un riu. No estic orgullós. També és veritat que diuen que qui no es consola és perquè no vol. Però tenim un pont Eiffel. Vaig aprendre, doncs, a respectar el patrimoni. Només això? No, també vaig formar part d'ADIPAR, Associació de Defensa del Patrimoni de Riudarenes, els tortugueros. Érem joves que ens vam ajuntar per fer un projecte i fer que la nostra intenció era que la població autòctona de tortuga, d'estany i de rierol no desapareixés. Vam lluitar perquè l'Emis urbicularis, el nom que té en llatí, es mantingués. Vam anar a desbrossar, a estassar, a netejar recs, a netejar basses. Ho vam fer d'una manera, jo ho recordo, divertidíssima. Els companys en allà va ser treballar amb equip i treballar en un projecte. I tot i ser molt joves, un o dos era major d'edat, tots els altres eren menors d'edat, vam voler treballar de manera molt seriosa. És la primera vegada que jo vaig fer un treball científic, perquè amb les tortugues no només les miràvem, les mesuràvem, les pesàvem, les marcàvem i després en fèiem un seguiment. Les tornàvem a trobar i vèiem la mobilitat i començàvem a treballar. El meu primer treball científic. Volíem fer-ho tan seriosos que vam fer uns estatuts i vam fer una associació legal. Vam haver de posar el nom dels pares perquè eren menors. Però vam fer uns estatuts i ens vam legalitzar.
Això vol dir que van començar a fer pressupostos, van començar a demanar subvencions. Per treballar es necessita diners i també vam aprendre a fer-ho d'una manera correcta. Com deien Ramon Ciardeny, uns treballant i els altres pagant, les obres van endavant. Per tant, necessitàvem també diners. Això vol dir que van començar a parlar amb propietaris, amb Ajuntament i fer acords de custòdia del territori, siguin menors d'edat. També un detall que em va passar desapercebut però que amb els anys se m'ha quedat gravat és que en una de les nostres reunions va venir el regidor de Medi Ambient d'aquella època, que era el senyor Pere Güell, de la carnisseria. Va venir, es va sentar amb nosaltres, ens va escoltar i va fer de regidor. Encara ho recordo, perquè tractar a uns joves amb tot el respecte que es mereixen pel projecte que està fent, el que fa és respectar l'autoritat, el teu càrrec. Per tant, li agraeixo molt la lliçó que també vaig aprendre. Ara, quan faig de professor i em ve algú de 12, 13, 14 anys a explicar-me una cosa, me sento i l'escolto, amb tot el respecte que he de tenir, perquè jo soc el professor i l'he d'escoltar. I això amb totes les persones. No els hem de desanimar. També és veritat que un cop els he escoltat, els he dit que sí, els he dit que no, els envio de fregits pàrrecs. Però d'entrada hem de fer honor a la responsabilitat que tenim. Això també ho vaig aprendre a Madepar. A Madepar també vam travessar el Pont Eiffel. Ens en vam anar a dalt de Montcorp i vam fer una torre de vigilància per tal de vigilar el nostre territori i vetllar perquè la natura privilegiada que tenim continués. Aquí vull dir que jo pensava que estaven salvant les tortugues, però amb el temps he descobert que les tortugues ens van salvar a nosaltres, gràcies a tot el que vam aprendre. Continuo pensant que l'única manera de salvar el planeta és la manera que uns adolescents treballaven a Riudarenes fa 35 anys. Si no t'estimes el que tens a l'altre costat del Vilarràs, no pots entendre les estadístiques de canvi climàtic, de biodiversitat i de problemes que tenim en el planeta. Primer, t'has d'estimar el teu entorn, i això ho vaig aprendre a Madepar. També estic molt content i estic molt orgullós que la feina que vam fer, gràcies sobretot al doctor Massot, va continuar d'una manera més seriosa, més professional i més científica amb la Fundació EMIS. Per tant, una cosa que va començar fa més de 35 anys encara funciona. Crec que n'hem d'aprendre i crec que ho hem de divulgar. Tot això ho vaig aprendre a Madepar. També vaig formar part de l'Ateneu de Riudarenes. L'Ateneu de Riudarenes em va obrir al món de la cultura. Vaig descobrir una cosa. Podia anar a prop de casa, podia estar fent el cafè, jugar a la botifarra i veure el Barça quan jugava, podia estar amb els amics i alhora venia de tant en tant algú a fer una conferència, a fer una xerrada i t'explicava cultura, t'explicava música. Allà vam veure debutar a dues amigues, a Maria i a Cristina, cantant. Allà hem vist escriptors, allà hem vist polítics, allà hem vist gent que feia viatges i ens els venia a explicar. Em va agradar tant que em sento molt còmode anant a fer xerrades allò on hi ha el mateix esperit que hi havia a l'Ateneu. Jo vaig a fer xerrades científiques perquè sóc químic, però amb el mateix esperit que hi havia. No calia mirar els documentals de l'A2. Podies anar a un lloc on te veies una persona cara a cara i podies aprendre. Per tant, també vaig aprendre molt d'això. Podria explicar 1000 històries, però sé que ha de ser festa major i ho aniré tallant. Diré que quan he començat he dit els tipus de gent que feia pregons i diré que, evidentment, jo no sóc com la Torre Eiffel. No coneix ningú, ningú es ve a fer fotografies amb mi. Però em donaré per satisfet si sóc com el pont Eiffel secret de Riudarenes. Tan secret que ni l'Eiffel devia saber que el va fer.
però si serveixo per fer de pont i acostar a la gent a qui ensenyo o que m'escolta l'amor per la història del patrimoni que vaig aprendre amb els amics d'Argimon, si puc transmetre l'amor per la natura que ens envolta com vaig prendre a Madepar, i si puc transmetre el que vaig aprendre a l'Ateneu amb la cultura, hauré escampat el llegat de Riudarenes a tot arreu. És a dir, porto 25 anys de professor, 25 anys riudarenitzant a tota la gent que conec. No sé si això serà bo o dolent a la llarga, però és el que porto fent. I avui estic aquí per donar gràcies a tota aquesta gent i d'altra, que ara no cabria perquè estaríem aquí tota la nit, per tot el que em va aportar. No puc acabar sense donar gràcies a la família, que en tinc bona part aquí, perquè també hi ha una part emocional sempre a l'aprenentatge, també als meus amics, que en tinc molts aquí, perquè sempre m'he sentit acompanyat i estimat, i això és molt important per poder créixer. Gràcies a tots. Llavors, què faig aquí? Hauria de fer el pregó, no? Jo em pensava que hi hauria una banda, com el que porten les pobilles aquí, i jo tindria unes estisores i podria inaugurar, però veig que no. Per tant, em posaré una mica seriós i deixaré d'explicar anècdotes i us deixaré fer la festa major dient que declaro solemnement inaugurada la festa major de 2022. Visca Riudarenes, visca Catalunya i visca el Pont Eiffel de Riudarenes! Moltes gràcies, de debò, molt emotiu. Jo crec que molts ens hem identificat amb moltes coses que has explicat del poble. T'agraïm molt que hagis estat aquí, però jo sé que tu venies per una cosa. I per això et feu un petit detall que t'agrada molt. Gràcies. I això també. Moltes gràcies. Moltes gràcies a l'Enric, un fort aplaudiment, sisplau, per aquest pregó que ens ha fet. I queda inaugurada, doncs, gràcies a ell, la Festa Major de Riudarenes. Visca Riudarenes! Ara demano a la regidora de Joventut, sisplau, perquè toca la Mireia, ens presentarà els hereus i les pobilles. Bon vespre a tothom. A veure, ens agrada que els joves també tinguin un paper molt actiu a la Festa Major. I any rere any es presenten com a candidats d'hereu i pobilla. Aquest any, 2 joves han tingut la iniciativa de presentar-se i continuar amb la tradició catalana del pobillatge al nostre poble, Riudarenes. Per això vull fer crida al primer candidat hereu, l'Enric Tort Armengol. I després la candidata a Pobilla, la Xènia Bosch Valls. Els tenim aquí. I ara els dono la paraula perquè ells mateixos es presentin. Bones, em dic Enric Tort i demà justament faré 18 anys, així que si em veieu feliciteu-me. Doncs res, aquest any, el dia 28, començaré a estudiar Història a la UDG, perquè des de petit que m'ha agradat, sobretot gràcies al meu pare, perquè m'introduïa a les coses. I doncs bé, porto des dels 6 anys jugant a hoquei, de porter, he passat per diversos clubs i m'agradaria també seguir veure Catalunya, a part amb el hoquei, també amb el pobillatge, ja que me l'han presentat i sembla un bon món. Merci. Hola, bones. Soc la Xènia Bosch. Estic una mica nerviosa, s'ha de dir,
i no em fa gaire gràcia parlar en públic, però bueno, és el que toca. I doncs res, visc a Riudarenes, bueno, he nascut a Riudarenes, per tant soc riudarenenca de tota la vida. Aquest any he acabat segon de batxillerat i vull estudiar Prevenció i Seguretat per ser mosso d'esquadra a la part més científica, per tant, a la part més de criminologia i així. I doncs res, m'agrada molt viatjar per tot el món i és una afició que tinc. No com l'Enric, no practico cap esport perquè tots al final no m'acaben convencent cap i mira que n'he fet molts. I doncs res, em vaig presentar al pubillatge perquè em feia molta il·lusió i crec que és una tradició que no s'ha d'acabar mai, i menys en aquest poble. I doncs res, espero que passeu molt bona festa major i desitjar-vos molta sort i molta salut en tot. Un cop més, agrair a l'Enric i a la Xènia la seva valentia per haver-se pogut presentar com a hereu i pubilla de Riudarenes. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Gràcies. Ja per acabar, recordar que l'acte de proclamació i comiat del pubillatge de l'any anterior serà el diumenge a les 12 a la plaça de la Vila, on ens acompanyarà el pubillatge d'arreu de Catalunya. I ja està, simplement recordar-vos que disfruteu de la festa major. Molt bona festa major, visca Riudarenes, visca Catalunya. Gràcies. Bé, aquesta festa major és una festa major bastant tradicional, mantenim les coses que ens han funcionat cada any. L'any passat la novetat va ser les havaneres que tornaven a la plaça, aquest any també teníem la intenció de fer-ho, però la pluja ens ha obligat a traslladar-ho aquí, i com a novetat que fem aquest any, tenim un taller de castellers, que ja fa temps que a nosaltres ens agrada molt fer actes de festa major que estiguin relacionats amb la cultura i la tradició catalana, per això sempre tenim sardanes, per això sempre tenim les colles geganteres, i hem volgut introduir de fa molt de temps la colla un espectacle de colla castellera. I ens ha semblat que el més adequat era començar per un taller de castells amb nens, i aquesta és una de les novetats que tindrem aquesta festa major, que els nens podran aprendre a fer castellers i a veure si anem arrelant una miqueta la tradició, ja que a la comarca també hi ha una colla de castells, i un dia puguem fer una jornada castellera una miqueta ja encara lluís, per dir-ho d'alguna manera. Bé, ho he dit una miqueta quan he començat a presentar la festa major. El Covid, una de les coses que ens ha ensenyat és moltes, perquè és una cosa de molta transcendència, però també hem après que necessitem això, de la rauxa, de la diversió, necessitem la vida social, necessitem les festes, que a vegades sembla que és una cosa que se'n pot prescindir, doncs no, també ho hem de tenir, perquè ho he comentat també quan he donat inici a la festa major, que la pandèmia vam acabar sortint cantant en els balcons i gravant-nos en vídeo perquè necessitàvem expressar-nos cantant i escoltant música i fent festa, i per això també és una de les coses que ens ha ensenyat la pandèmia, i nosaltres, malgrat que ara ho he dit també, entrem en un context que pot ser de dificultats econòmiques per les pujades de les energies que venen, que poden dificultar l'economia de l'Ajuntament, però no podem deixar de fer una festa perquè ho necessitem també i seguir promocionant la nostra cultura, que també s'ha demostrat que és una cosa bàsica per la persona. La pluja, jo ho dic, em sento una miqueta com un nen, enfadat, allò quan li treuen un caramel, i més que res pels companys, per les associacions que es dediquen a fer la festa, per la regidoria de festes, perquè portem molts dies treballant, ens feia molta il·lusió, havíem engalanat tota la plaça, havíem estrenat un panó, havíem estrenat les banderes, havíem estrenat fins i tot un faristol, moltíssims detalls que ens ajudaven, que ens volem tornar una miqueta presumits com a poble per sentir aquest orgull de poble de ser riudarenencs, i la festa ha fet que hagi hagut de traslladar la cosa aquí, tots els actes aquí, i no només traslladar-los aquí, sinó que els que teníem aquí també els hem hagut de modificar perquè tots els espais es redueixen i a més ens ha deixat tot embassat, aigua aquí, aigua allà, la gent no surt tant, no hem tingut potser tot el públic que ens esperava, en fi, però no hi podem fer res, ja ho he dit, ens ho tenim que mirar del cantó positiu, i és que la pluja ens feia molta falta, doncs mira, la tenim. Sí,
He vingut a fer un pregó després d'uns 20 anys que no visc aquí, però jo vaig néixer a Riudarenes i fins als 20 i tants llargs anys em vaig estar aquí, amb la qual cosa tot l'aprenentatge que jo he fet surt del poble de Riudarenes, venia a agrair, i per tant he recordat algunes associacions que m'han marcat molt.